Bé, jo també vull, abans d'entrar en el contingut de la moció, dir que conegut era per tots que circulava esta moció del PP que també li l'han enviat de València al senyor alcalde, que és idèntica a la que han presentat en l'Ajuntament de Xirivella i en altres, que la tinguem nosaltres d'ací, que com ja sabíem que anaven a presentar-nos-la, doncs hem buscat la que enviava el partit i com ja vostès l'han presentat en altres ajuntaments, doncs l'hem vista. Sols que esta està traduïda i la que presenten a altres pobles del país la presenten en castellà. La proposta, jo també li demanaria que una altra vegada, a ser possible, i donat que és una moció que ve des de València i és fàcil d'enviar, vull dir que no n'hi ha que fer més que posar Ajuntament de Xàtiva i 4 canvis més, que l'envie amb anterioritat, perquè així ja podem contestar directament. Nosaltres, esta reforma que vostès plantegen, que ningú coneix exactament en profunditat en què consisteix ni què és el que es pretén, no la consideren viable. Ens sembla que és un producte de més conjuntural, d'una expectativa de vot no massa agradable, i que s'alça un matí el senyor Rajoy i decideix que ha de fer alguna cosa perquè se n'adona que pot perdre els ajuntaments de la majoria de ciutats de l'estat espanyol, i agarra una esgarrifança i fa una declaració en la tele de plasma i diu que vol que l'alcalde siga la llista més votada. Nosaltres considerem que des que està el govern del Partit Popular, que no fa massa damunt, s'han fet una sèrie de reformes que en res tenen que veure, com ha dit el company, en la cosa que en el títol que se li posa, que és regeneració democràtica. Tenen vostès el major nombre d'imputats, sense anar, jo no parlaré de la resta de l'estat espanyol, que ni ho sé, però sí parlaré del País Valencià. Tenen vostès el major nombre d'imputats en les Corts Valencianes que té i que ha tingut mai ningú partit. Tenen vostès en el segon nivell de càrrecs també una gran quantitat d'imputats. Tirar-los, expulsar-los del partit, obrir-los expedients interns, que es defenguen a soles amb els tribunals, això és regeneració democràtica. Això és regeneració democràtica. Presentar-se amb transparència, mostrar els comptes, mostrar els expedients, ensenyar els expedients estiguen o no acabats tal com marca la llei. Això és transparència, això és regeneració democràtica. Crec que vostès no són els més adequats per a parlar de regeneració democràtica. Nosaltres volem saber exactament quin és este contingut, que nosaltres pensem que és només propi d'unes enquestes electorals que no es resulten favorables, i això és una miqueta llastimós. Mai s'han plantejat una reforma de la llei electoral que nosaltres li proposem des d'ací, perquè clar, el que vostès no volen és eliminar la llei d'ont, això tampoc. Volen que siga l'alcalde més votat, que siga el grup més votat d'ahir d'on se traga l'alcalde, però al mateix temps no canviar el sistema electoral, perquè no els interessa canviar el sistema electoral. Vostès no volen apostar per una modificació del sistema electoral, com hem fet nosaltres des de Compromís, que hem intentat portar i endavant propostes de canvi de sistema electoral. Tampoc sabem si al final el que pretenen vostès és que el plenari d'un ajuntament perga totes les competències, i amb això s'estaria encarregant vostès, i no podem estar més d'acord en la proposta que se fa des del grup d'Esquerra Unida. Amb això es carregarien vostès el sistema democràtic, que en definitiva és una estratègia més i forma part del seu criteri. És el mateix que fa que registres civils desapareguen dels funcionaris públics, és el mateix que vol que divorcien els notaris, en fi, forma part de la seva estratègia de desmantellament de l'administració pública, d'assegurar-se evidentment la porta giratòria per a quan acaben el seu manament en les elèctriques, també en les empreses que es dediquen, que abans eren públiques i que vostès ajudaren a privatitzar. Es tracta de mantenir un sistema, un statu quo que a vostès els beneficia. Nosaltres parlaríem seriosament de l'elecció directa o del que fora, amb gent que quan parle de regeneració democràtica se ho crega, i amb gent que no tinga un percentatge tan alt d'imputats en les Corts Valencianes, amb gent que crega realment en la honestedat dels polítics i que vulgui implementar un canvi al sistema polític actual, cosa que vostès no volen fer. La seva proposta, que entenem que el que vol és el que vostès pensen que amb aquesta proposta de l'elecció directa el que van aconseguir
és perquè estan vostès convençuts de que van a ser la llista més votada, estan vostès convençuts de que van a ser la llista més votada, amb això l'únic que volen és amarrar el sistema que no els és propici. Però jo crec que s'equivoquen vostès en el punt fonamental. Vostès no van a ser la llista més votada ni en este ni en molts ajuntaments de l'estat espanyol perquè s'empenyen, perquè la gent ja s'ha donat compte a què es dediquen, com ho fan i per què ho fan. I a més s'ha donat compte que vostès no solament no han tret de la crisi econòmica a la ciutadania tal com prometien el seu programa electoral, sinó que a més han incrementat, agreujat la situació econòmica i de crisi que patim en tot l'estat espanyol i especialment al País Valencià. Són vostès els que permeten i segueixen permetent totes les dies amb el seu vot i sense exigir a Madrid que el País Valencià estiga infrafinançat. Són vostès els que permeten amb una submissió absoluta, els que permeten que el País Valencià tinga els rècords de la pitjor assistència sanitària, del major nombre d'aturats, etc., d'uns serveis socials deplorables. I a més són vostès els que han permès el desbalafiament de diners públics en històries que han acabat totes en el juzgat. Vostès els que tancaren la televisió pública, els que l'arruïnaren, els que malversaren els seus caldaus públics. Evidentment, vostès ara volen això per a perpetuar un sistema que els interessa. Nosaltres estem a favor de mantindre el sistema com està, disposats a millorar-lo, a introduir millores, però per favor no parlen vostès de regeneració democràtica perquè no els pertoca. L'alcalde té ganes de contestar. Vostès, des del Partit Popular, els agraden molt les paraules d'estes, sostenibilitat, que tot el món associava al medi ambient, a un creixement sostenible, i vostès ho associen a tirar gent al carrer en les reformes de l'administració pública. Després parlen de regeneració i vostès també ho associen al manteniment d'un sistema electoral no proporcional basat en la llei d'ON que permet que en menys de la meitat dels vots obtesos se tinga més de la meitat o la meitat més 1 de representants polítics. Això vostès ja ho tenen. No contents amb això? No contents amb el manteniment d'un sistema electoral que és el de la llei d'ON, no contents amb això, com que el plenari d'un ajuntament es conforma o el govern d'un ajuntament es conforma amb el vot de regidors que són representants de la població, no contents amb això, com que això els pot eixir mal en algun moment, doncs els ha ocorrit aquesta idea. Nosaltres entenem que aquesta idea que se'ls ha ocorrit i que no té en aquests moments ningú fonament i desconeguem com va dur-se endavant, és producte d'una conjuntura, no és producte d'una creença real en una regeneració del sistema democràtic, perquè vostès, si volgueren regenerar el sistema democràtic, estarien prenent altres decisions, com impedir que els càrrecs que han estat en un govern circulen a les empreses privades i de les empreses privades, com el senyor Morenés, de les empreses privades al Ministeri de Defensa, etc. Vostès en tot això no creuen i en una cosa que s'anomena mantindre l'estatu quo que tenen en aquests moments. Tenen unes expectatives de vot més baixetes que les que tenien abans de les eleccions europees i se'ls ha ocorrit aquesta idea. No saben com la faran, però van a deixar efectivament sense funcions per aplicar-la, per a poder mantindre el sistema, han de deixar sense funcions al plenari d'un ajuntament, han de mantindre tots els poders en una figura unipersonal com és la figura de l'alcalde, evidentment en un sistema que és antic. I jo li faré una última pregunta a l'alcalde i acabaré la meva intervenció. Algú que ha guanyat 4 vegades per majoria absoluta vol perpetuar-se en el poder, t'he fet una pregunta, no? Vol 5, 20 anys. Algú que ha guanyat per majoria absoluta en 5 vegades vol perpetuar-se en el poder a través d'una tornada enrere a un sistema franquista, si això és la voluntat seva?